7 milions de persones moren cada any per l'exposició a aire contaminat i més de 1.600 milions viuen en ambients contaminats. La diferència entre néixer en un país pobre o ric pot suposar el doble de possibilitats de morir abans dels 5 anys. Més de 400 milions de persones no tenen accés als serveis de salut i el 40% no té prestacions socials. El bon manteniment de l'estat físic i mental millora la qualitat de vida de la població i permet un desenvolupament personal holístic complet. S'han fet grans avenços quant a l'augment de l'esperança de vida i s'han reduït les taxes de mortalitat infantil, de dones a causa del part o causades pel VIH o la malària. Però a molts indrets es mantenen altes taxes de mortalitat materna i neonatal, malalties infeccioses i no transmissibles, mala salut reproductiva. La diferència entre els països amb més i menys esperança de vida és de 31 anys. S'hi afegeix la contaminació ambiental, l'envelliment de la població i la prevalença de malalties cròniques. El finançament eficient dels sistemes de salut, la millora del sanejament i l'augment de l'accés als serveis mèdics poden salvar moltes vides. Què puc fer? Millorar saludablement els nostres hàbits de vida. Prioritzar la salut com a dret humà fonamental i defensar una sanitat pública de qualitat. Contribuir a la descontaminació del nostre entorn. La principal fita sindical és augmentar considerablement el finançament de la sanitat i garantir-ne l'accés universal.